El mercadet de les Dàlies està obert durant tot l'hivern en versió més reduïda, sobretot per als turistes de l'Imserso, però és a partir de Setmana Santa quan ja funciona amb totes les paradetes, més de 230. Acull milers de persones. Avui poden passar 8, 9, 10.000 i tenim topes com quizà podríem arribar als 18, 20.000, però té que ser un dissabte d'aquestos a tope, que faci un poquet de mal temps. El vent que ha bufat avui ha resultat molest, però no ha impedit que molts turistes s'animassin a comprar. Venimos de Alicante y bueno, o sea, llevo al mercadillo por muchas fotos que veo en Instagram. Y bueno, me he comprado esto, una mecha de estas de plumitas y a lo mejor algún vestido vicenco. Ropa muy para otro tipo de gente. Para nosotros no. Entre els comerciants, alguns diuen que hi ha gent, però que no es ven gaire. Mucho lilili, poco lalala, como decimos aquí. Sí, nos falta un poco más de dinerito, está claro. Que siempre hay gente, ¿no? En la isla, más en Dalia, siempre hay buena gente que llega a comprar, que aprecia el arte. Va bien, sí. Hay mucho viento, así que ni se puede montar un puesto normal, pero no pasa nada, estamos empezando. Una nova temporada amb bones perspectives de venda, on els productes importants d'artesania i d'inspiració hippie tornen a triomfar.